essa sang agrange la villa perdona David exili cum uns rosaris de devote jugada vadus la vide moria non per come himnes ufanas es dalines ises mans buscar ludes de la vida Alcinas Ramses Ales suclava el cel d'Espanya Son cos punyalat omplie, son fine graver, amb aquella munya d'allor que agitava monat lo vermell del telat de la casa veïna. Amb la flaire del mar que ja li venia allunyada, es ballen les minutes de la vida. Al surroi d'aquell poble que el portàvem marejats ondades immenses i desnudes, regaron de sang i ahorrant un cos de la mort. Pues que en vaya ahorrant de la petra i serà sorda tot lo que no és vida. Desmanat d'altres la lluita en aquella impersonal cambra d'hotel. No és llegur a tot altre color que el seu país clavat, rossegant bocapat sus ossos lliures i sagrats i els grillos sanguinosos dels camps. Estos días azules y este sol de la infancia